Els comerços de l'eix de Creu Coberta tenen uns problemes d'accessibilitat fàcils de solucionar. Aquesta és la principal conclusió a la que han arribat els estudiants d'arquitectura de la UPC després de posar-se a la pell de persones amb mobilitat reduïda. Dels 60 comerços que hem analitzat, podríem dir que 50 en concret són solucions senzilles. I senzilles significa que estem parlant de desnivells de 15 centímetres. Després de conèixer els resultats de l'estudi, l'Ajuntament ha posat en marxa un pla de subvencions de 150.000 euros, pioner a la ciutat, amb l'objectiu d'acabar amb les barreres arquitectòniques que tenen les botigues de l'eix de Creu Coberta. Això té dues fases, serem els primers que farem les dues fases. És una fase de diagnòstic i d'anàlisi dels problemes que hi ha d'accessibilitat i després obrim un programa de subvencions perquè s'hi puguin acollir els comerços de Creu Coberta, els que vulguin, de l'eix comercial de Creu Coberta, perquè puguin fer obres amb subvenció municipal. Veiem amb molt bons ulls que l'Ajuntament hagi encarat aquest problema perquè és un greuge que hi ha amb molts comerços de Barcelona que la veritat és que no són accessibles. Solucions senzilles que poden ajudar a molta gent.